El Petit Príncep és un llibre que tant per l'Àngel com per mi ha sigut sempre molt important a les nostres vides. I aleshores un dia, que jo suposo que hauria ser cap a l'any 2010, més o menys, va venir un home, un senyor, i ens va donar la idea a l'Àngel i a mi que hauríem de fer un musical del Petit Príncep. I així va ser. De fet, no va ser cap iniciativa ni de l'Àngel ni meva, sinó que va ser una idea que ens van donar des de fora. Ens van dir, hauríeu de fer un musical d'això del Petit Príncep. I l'Àngel i jo ens vam mirar i vam dir, ostres, doncs sí, perquè precisament ens agrada tant aquest llibre que jo crec que sí, que ho hem de fer i que a més que el podem fer bé, no? I aleshores ell i jo vam començar a treballar, ens vam posar en contacte de seguida amb el Marc Artigau, que és el dramaturg, escriptor, que juntament amb l'Àngel han fet la dramatúrgia de l'espectacle, i aleshores, doncs, entre els tres vam començar a crear aquest espectacle, a donar-li forma, a convertir el llibre en un guió. El Marc Artigau i jo vam afegir totes les lletres de les cançons, a compondre les cançons, i jo crec que en un procés que hauria durar un any o com a molt 2, doncs vaig compondre tota la música de l'espectacle i vam crear l'esquelet del que era el musical del Petit Príncep, que podeu veure avui en dia. Doncs abans de cada funció, jo el primer que faig és arribo aquí al teatre, em dutxo, aquí està encara tovalla la humida amb la que m'he dutxat fa una estona, després aquí veia un altaveu, poso escalfaments vocals i escalfo la veu, que el Manu a vegades els fa amb mi, a vegades no sempre, però jo amb això sobte. Llavors tinc una mena de màrfaga, una mena no, és una màrfaga. M'escriu aquí i faig estiraments, després fem un escalfament vocal, em faig una infusió i poso música, i amb el Manu escoltem música. Avui estàvem escoltant Cole Porter. I això, i després fem un escalfament grupal i tenim petits rituals de companyia, tonteries que fem sempre abans de sortir en cada funció. Fem una porra per intentar endevinar quanta gent hi haurà al públic, i això va quedar pitjor aquest any, que he guanyat una vegada només, patètic, de la dignitat, i ja està. Doncs això és el que fem, no? Sempre, perquè és que més allà, o sigui, has d'anar com un rellotge perquè no t'espera la cançó, o sigui, o t'hi poses de, vale, comencem, o no té una, no és un ritme lògic, o sigui, va variant el ritme durant la cançó, aleshores has d'estar super atent per intentar agafar-te a qualsevol lloc, o sigui que sempre acostuma a ser, a vegades surt millor, a vegades pitjor, però el marge és molt petit, com un rellotge. Sí, molt, però sobretot el que més m'agrada de la cançó El Vanitós és que és sentir la gent al començament de la cançó, quan comença el tiqui-tiqui-tiqui-tiqui-ting, que comença la gent a reconèixer la cançó, i crec que és un dels meus moments preferits, però amb diferència, que se m'omple l'ànima de i anem, va, som-hi! I aquest moment és molt guai, però sí, és un xute d'autoestima, surto aquí volant. Doncs crec que vaig preguntar com 4 o 5 vegades si m'ho estaven dient en sèrio. Vull dir, realment aquesta va ser la reacció de... En sèrio? No, però m'ho estàs dient en sèrio? En plan, t'han trucat de veritat? I va ser molt... O sigui, em va impactar moltíssim perquè no m'ho podia acabar de creure. Perquè havia sigut sempre un somni de la Mariona de 12 anys, que ja tenia molt assumit que no podria ser, i és com que em va explotar de sobte. I sí que quan vaig veure el vídeo promocional que es va fer del trasllat de les roses, vaig fer un far de plorar, com que en aquell moment vaig ser conscient de dir vale, ho hem aconseguit, saps? És molt fort, va ser molt fort. Doncs ho recordo poc, però m'hi van portar els ocells quan era molt petit. I vaig veure que era un planeta molt maco perquè podia veure moltes postes de sol, hi havia els volcans que em mantenien calentet i m'hi vaig quedar. El que més m'agrada d'actuar al Petit Príncep és que és un espectacle que em fa feliç. I que crec que em fa feliç a mi i que crec que fa feliç a la gent. És a dir, que notes que el públic realment surt feliç, emocionat del teatre, i això és el que més m'agrada de tot, a part de treballar amb Iñaki Mur. A mi el que més m'agrada d'actuar al Petit Príncep és fer un espectacle que tothom es sent interpel·lat, tant pares com fills, saps? Com que no gaudeixen més els fills que els pares. Per mi és molt fort quan acabem l'espectacle i la gent es posa de peu, sense les llums, i veus que els pares estan com plorant, com que han viscut la funció igual que els seus fills, i estan gaudint de veure que els fills la gaudeixen tant com ells. Per mi això és el que més m'omple de fer aquest espectacle. I també una de les coses que per mi ha estat més fort a nivell laboral d'aquesta experiència és poder compartir escenari amb Manu Guix. I Camarero.
El camarino. El camarino. Doncs per mi el més bonic d'actuar al Petit Príncep és la història, és veure com la gent rep la història i cadascú té la seva versió de la història i cadascú n'extreu un aprenentatge diferent i una conclusió diferent, veure com li agrada a un nen petit de 3 anys i a una dona de 70 i crec que és un espectacle, és que és molt màgic i realment surts d'aquí i el mes que estem aquí fent funció estàs ple i això és el Petit Príncep, és la posada en escena que tenim, són les cançons, no sé, és que sí, realment m'agrada tot. Crec que el més bonic d'actuar al Petit Príncep, a part de... És que és molt clixé, però de complir un somni, és a més fer-ho amb una companyia tan guai. És que no només són els actors amb els que hi ha molt bona vibra, sinó que és amb els tècnics, és amb la gent de sala, amb els regidors, amb tothom. I realment et sents superacollida, et sents superrespectada, hi ha un bon ambient increïble, no pares de riure tota l'estona, et sents supercòmoda, i és com que anar a treballar en el teatre